Che, bon dia a tot el món. Estic enmig d'un hort de taronxers, un lloc privilegiat del Regne de València, actualment Comunitat Valenciana, en el que això és un lloc en perill d'extinció. Per què dic en perill d'extinció? Perquè actualment en la nostra comunitat portem abandonades més de 200.000 hectàrees de cultiu. I això què està suponent? Que estem perdent la nostra producció en favor dels productes estrangers, bàsicament que provenents d'Àfrica i de Sud-amèrica. Això què ve a supondre? Que mentre les polítiques antigues de la Unió Europea eren favorables a les nostres produccions, en els últims anys s'ha convertit en el contrari. S'està protegint la importació de productes estrangers. Els nostres llauradors estan competint de forma desfavorable perquè entre el perniciós pacte verd, entre exigències en matèria d'utilització de productes fitosanitaris, cosa que no els exigeixen els productors estrangers, estan fent que no tinguen rendibilitat els nostres agricultors i, per tant, abandonen les terres. Això què està suponent? Està suponent que inclús hi ha qui està aprofitant i a baix preu i aquestes terres abandonades les estan comprant per a convertir-les en horts solars. Per tant, des de València Unida volem revertir això. Mos ajudes? Gràcies.